La restricció de l'alcohol als hotels que fan tot inclòs, ideada per lluitar contra el turisme de gatera, és la mesura més coneguda de la reforma plantejada pel govern, però no és l'única. Segons l'esborrany de la modificació de llei del turisme, al qual ha tingut accés IB3, l'article 37 també estableix que els hotels hauran d'adoptar mesures per impedir que els usuaris n'extreguin aliments i begudes per ser consumits de fora, amb excepció dels preparats per a les excursions organitzades. I s'entendrà que l'hotel infringeix la llei quan no informi de manera suficient els clients d'aquesta prohibició. Els principals turoperadors i els hotelers s'oposen a la reforma. Asseguren que les mesures anunciades comprometen la viabilitat d'un producte molt demandat pel turisme familiar. El Consell Insular de Menorca rebutja la regulació perquè considera que no té en compte les particularitats de l'illa i la qüestió ha dividit el pacte que governa el Consell d'Eivissa. Davant les crítiques, el govern es planteja ja retirar l'avantprojecte de llei. Si hi hagués un acord i un cert consens, encara seríem atents a presentar una proposta de llei cap al Parlament. Però ja dic, si hi és consens. Fins i tot els sindicats han mostrat reticències a la reforma, ja que temen que pugui afectar els llocs de feina al sector hoteler.